venir a córrer a la Vall de Boí per mi és màgic, no? Sincerament és un dels millors llocs que puc escollir per preparar-me físicament i també mentalment. Em dona molta energia, em transmet moltíssimes ganes de córrer, és natura pura i aquí realment m'hi sento molt a gust. I és que ho necessito, venir aquí. Per mi forma part del que és preparar bé una bona temporada de curses de muntanya. El Centre de Trail Running de la Vall de Boí neix com a resultat d'una inquietud que teníem a l'Ajuntament de la Vall de Boí de que la gent sol venir aquí a competir als esdeveniments esportius que organitzàvem i el que volíem era que la gent també vingués durant la resta de l'any a entrenar, ja que tenim un entorn privilegiat. La Vall de Boí neix als 1.000 metres d'altitud i arriba fins als 3.000 i creiem molt important per a la gent que es dedica a aquests esports que poguessin vindre aquí a entrenar amb alçada. I el que hem fet ha sigut dissenyar una sèrie de circuits, en aquest cas són 5 circuits de trail running, 5 circuits de BTT i 3 circuits de rutes cicloturistes perquè la gent pugui vindre aquí a entrenar amb les millors condicions. El fet que hi hagin aquestes rutes marcades ara mateix a la Vall de Boí li dona aquest plus de ser un centre mundial per practicar aquest esport. Hi ha 5 rutes de trail amb uns recorreguts espectaculars, uns més alpins, amb alçada, els altres més cap a les valls, però també que es poden fer entrenaments brutals per llocs tan xulos com recórrer la ruta del Romànic, etc. Doncs això fa que segueixis un itinerari, que no et perdis, que estigui ben senyalitzat, que corris sabent el que trepitges i la veritat és que ha sigut molt bona idea crear aquestes rutes i li dona aquest impuls a ser un dels centres de trail més importants. Des de l'Ajuntament de la Vall de Boí també oferim una aplicació mòbil, tant per a iOS com per a Android, que el que pot fer la gent és descarregar-se les rutes i anar-les seguint amb el mateix mòbil, o fins i tot es poden cronometrar aquesta activitat i automàticament es penja en un rànquing virtual a la pàgina web de la Vall de Boí. Jo preparo les temporades corrent, però també faig molta bicicleta, tant de muntanya com de carretera, i hi ha aquestes rutes que també estan molt bé. Hi ha 5 de mountain bike, 3 de bicicleta de carretera, i el fet de compaginar aquests dos esports més ideal. És com si haguessin creat aquest centre d'entrenament a l'aire lliure a la Vall de Boí que fa que els entrenaments per mi s'adaptin al que jo busco, que és qualitat, que és natura pura, que és gran bellesa i molta exigència. Tenim un punt d'informació a l'oficina de turisme de la Vall de Boí, després també oferim el servei de vestuaris i dutxes a la població de Barruera i després tenim una mica d'un servei tècnic també al costat de l'Ajuntament de la Vall de Boí, a la població de Barruera, on poden trobar una sèrie d'eines i una manxa i una mànega per limpiar la bicicleta. Tot aquell que vulgui venir a entrenar, a recórrer per aquests indrets, a practicar la mountain bike o senzillament estar aquí i fer un estatge d'alguns dies, a més amb la família, penso que és un lloc ideal, la Vall de Boí, perquè aquí es busca una miqueta l'entrenament, però també la tranquil·litat. O sigui, poder estar fent allò que més t'agrada i a les tardes saber que tens tota aquesta oferta tant a Taüll com a Boí, com a Dit, la Vall, Barruera, al balneari, per recuperar-te bé. Per mi no hi ha lloc millor, de veritat, ostres. Animo la gent que vingui i que ho provi i que segur que repetirà.